Després d'aconseguir la permanència matemàtica a la Lliga Guerreras Iberdrola, amb la victòria a casa amb el Grafometà La Rioja el passat 20 de maig i tancar la temporada amb una ajustada derrota a la pista del Gorpea Onac Azparren Gestión, el CAC 7 Balomano Granollers treballa ara als despatxos per acabar de confeccionar l'equip per la propera temporada. Una campanya 2023-2024 que serà doblement exigent per l'equip, ja que suposarà el retorn a Europa de les granollerines. Amb encara marge per endavant, la directiva i l'àrea esportiva treballen per cobrir les nombroses baixes que s'han produït a finals d'aquesta temporada. La més destacada, la de l'extrem Ona Beguer, que va anunciar la setmana passada que no continuarà el primer equip de Robert Cuesta i posa rumb a Alemanya. D'aquesta manera deixa orfe l'extrem esquerre, que també pot cobrir Ona Vila, que ha jugat en aquesta posició, tot i haver-se prodigat més a la primera línia aquesta temporada. L'extrem esquerre, doncs, busca nova inquilina fixa. No és l'única posició que s'haurà de reforçar, ja que l'extrem dret també es queda sense una de les seves peces, la de la granollerina Imen Benchayap, deixant a Anna González com a única extrem per la dreta, tot i que Jana Castanyera també s'hi podria prodigar, encara que on ha brillat a Granollers ha estat a la primera línia. Una primera línia que ja no comptarà amb la brasilera Maria Grazieli Brasil, que ha estat reemplaçada per la també brasilera i exgranollerina Júlia Guarieiro, que torna a l'equip després d'una temporada a Romania. Torna així un dels referents ofensius de l'equip de Robert Cuesta, autora de fins a 337 gols des del 2018 i fins la passada temporada. Tampoc seguirà Gabriela Clausson-Vitolo ni Sabrina Santos. El pivot enguany l'ocuparan Paula Milagros i Cristina Polonio. Polonio arribarà a Granollers procedent del Superamara Vera Vera i ha de convertir-se en tot un referent de l'equip des de la línia de 6 metres. Una altra de les baixes significatives l'hem de trobar a la porteria, amb l'adeu de la portera madrilenya Nicole Wiggins. El seu forat, difícil de cobrir, l'ocuparà la portera brasilera de l'Elx, Pamela Rodríguez. Portera jove i en projecció que estarà acompanyada per la francesina Marta Mera. Queden encara posicions a reforçar i moviments de mercat per fer, tenint en compte, a més, les possibles jugadores que podrien pujar des de baix. Jugadores com Martina López, Kadiatu Jalú o Gundo Gassama.